Entrevista Gala Inauguració Sèptima Mise a Punt TV. Esdeveniment accessible a la comunicació amb subtitulat en directe i bucle magnètic. Dia 7 de febrer 2019. Lloc Torrent, València. Doncs així, a esta mostra podem trobar pel·lis de tot tipus, sobretot fetes per estudiants i que tracten sobretot aquest tema educatiu, la solidaritat, la inclusió. I clar, jo estic així parlant, però aquí tinc així són els verdaders protagonistes d'avui. Tenim també una pregunteta molt important perquè este festival és també molt accessible i és una cosa molt important que s'han pres molt seriosament. Daniel, estàs contant que estàs molt content? Per què? Conta'ns-ho. Me gusta que la gala sea accesible para mí. La podràs veure perfectament, així que vas a gaudir moltíssim, veritat? Sí. I t'atreviràs tu a fer algun vídeo d'estos? Alguna vegada a participar? T'atreviràs a fer una pel·li? Bueno. Sí, després d'esta segur que sí, Daniel? Sí, m'agradaria també destacar que esta sèptima edició han posat el focus en les persones discapacitades auditivament i les persones, els xiquets, els xicotets que tinguin algun implant coclear podran assistir a aquestes projeccions de cinema i les podran disfrutar com una altra persona més. Aquest caràcter inclusiu d'esta sèptima edició que almenys li dona més versatilitat a aquestes projeccions.